Servici o servei. Moltes vegades les explicacions solen ser bloc occidental, bloc oriental, com en el cas d'espilla o mirall. En este cas no és qüestió de blocs, és qüestió de paraules patrimonials o cultismes. Per a que ens entenguem, paraules patrimonials són les que han evolucionat de manera natural i han patit tots els processos fonètics que havien de patir. I un cultisme, com diu el Diccionari Normatiu Valencià, és una paraula que hem emprat a la llengua clàssica i que s'ha adaptat parcialment a la llengua moderna, sense patir els canvis que havia de patir. En castellà és habitual tindre una C, palacio, palau, espacio, espai, servicio, servei, juicio, juí. Observem que en la nostra llengua és habitual diftongar. En el cas de València diem servici i en el cas de Barcelona diuen servei. La paraula patrimonial és servei, és a dir, que a València hem recorregut a un cultisme. O siga, que com es creu erròniament, no és cap castellanisme. Mentre que en el cas de judici és al contrari. A Barcelona diuen judici i a València juí. O siga, la paraula que ha patit una evolució natural és juí. Servei ha tingut diverses variants. Servir, cervesi o juí també n'ha tingut lleinte. Juït, joït. Generalment tots coincidim en la diftongació, o sigui, en l'evolució natural. Però concretament en estes dos, uns han agafat la paraula patrimonial i els altres el cultisme. Au, cacau.